estats com l'estat espanyol. A qui li reclamem que acabi amb el crim que s'està vivint a la frontera sud, on aquest 2017 ja han mort més de 30 persones. Que s'estableixin vies legals i segures per a totes aquelles persones que necessitin entrar al nostre estat. Avui, la ciutadania, que una vegada més ha anat per davant de les administracions, hem comparegut aquí per dir prou. El fet migratori ha estat sempre propi d'aquest país. Tots som fills de migrants. Reconeixem la unitat en la diversitat i que el poble de Catalunya ha guanyat les seves conquestes socials i democràtiques quan hem avançat plegats. Ara tenim el deure i l'oportunitat de fer-ho de nou. Però aquest pacte social que avui proposem, que avui proposarem a les institucions, també ha de servir per desbloquejar la situació de milers de persones que ens esperen a la porta d'Europa. Per tant, instem a les institucions catalanes, totes, a fer front comú. Organitzem-nos, que som capaços, ciutadania, entitats, ajuntaments, Generalitat, i fem-ho. Anem on calgui i arribem fins on calgui, però tenim el deure i l'obligació de fer-ho. Les institucions catalanes, i inclou la ciutadania com una institució més catalana, tots tenim a les mans la dignificació de les vides de les persones migrants en àmbits essencials. I els progressos que es facin en aquests àmbits acabaran beneficiant el conjunt de la societat. Fem-ho. Volem acollir i ho hem de fer ara. Moltes gràcies.